Smile and Learn. Hola, amics! Juguem a un joc? Mireu, escriuré números en aquesta pissarra i vosaltres els heu d'endevinar, d'acord? Atents que començo! Quan ho sàpigues, digue-ho en veu alta. Quin número és aquest? Exacte! És el número 30. 30. Molt bé, anem per un altre. A veure qui ho endevina més ràpid. I aquest, quin número és? Sí! És el número 31. 31. A veure què tal et va el següent. Saps quin és aquest? Esclar, és el número 32. 32. Sabràs el següent? I aquest, quin és? Ben fet! És el número 33. 33. Anem pel següent. Quin número és aquest? Exacte! És el número 34. 34. A veure si saps quin és el que ve ara. A veure, aquest número és el... Sí! És el número 35. 35. I el següent, quin serà? I aquest, quin número és? Bé! Aquest número és el 36. 36. Endevinaràs el pròxim? Quin és aquest? És el número 37. 37. Uau! Ho estàs fent genial! Quin número tenim aquí? Que bé! És el número 38. 38. I el següent, sabràs quin és? Saps quin és aquest? Esclar, és el número 39. 39. I el següent, sabràs quin és? Quin és aquest número? Molt bé! És el número 40. 40. Ho has fet genial! Trenta. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. I 40. Molt bé, bravo! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.